al play-off. Suposo que el partit davant d'aquest Cerdanyola, que ja no és el de l'anada, ha millorat, però com a mínim amb més tranquil·litat s'afronta. Sí, amb més tranquil·litat sí que s'enfronta pel resultat de la setmana anterior, les bones sensacions que va deixar l'equip al partit d'aquí a casa i sobretot que la dinàmica dolenta que vam tenir al final de l'any passat que es va trencar. L'únic que hem de fer és mantenir-la, intentar fer cada cop un millor joc i intentar anar traient els 3 punts de 3 en 3. El fitxatge, Cristian Alfonso, si no passa res, debut. Sí, la setmana passada no va haver-hi temps per fer la fitxa per un tema burocràtic amb la Federació Espanyola i aquesta setmana sí que ja té la fitxa. O sigui que, en principi entrarà en convocatòria i veurem si juga o no juga. Què és el que més et preocupa del Cerdanyola? Em preocupa tot. Em preocupa més el nostre joc, que no perdem pilotes i ens puguin agafar la contra, que potser més el Cerdanyola, perquè sabem com ens vindran, intueixo que vindran tancats, que vindran a replegar i sortir ràpid a les contres, intentar aprofitar aquesta oportunitat que tinguin i després amb estratègia. Són els punts forts que tenen ells i intentarem contrarrestar-los i que no passar perill amb això. Com va passar la primera volta, que va haver èpoques que estàveu molt còmode dins del play-off, a molta distància al cinquè. Potser ara que comença la segona volta, segons ja, és el moment de tornar a posar ja aquella distància definitiva per afrontar més tranquil·litat el que resta de temporada? Lo maco i lo perfecte seria que estiguéssim a prop de l'Espanyol, estiguéssim molt amunt, estiguéssim a molts punts del cinquè, però la Lliga és la que hi ha. La setmana passada es va veure que no hi ha partit fàcil, que rivals directes que ningú es pensava que punxarien van punxar i ens vam trobar de passar de ser cinquers a segons. El que no hem de fer és perdre aquesta posició, ara intentar aquesta setmana mantenir-la, perquè també hi ha duels directes i segurament no tots puntuaran. Parlava el company de Cristian Alfonso. Deu ser difícil confeccionar una alineació amb Cristian Alfonso, amb Cristian Gómez, amb Belillas, amb Ripoll, amb Manzi, que l'altre dia va fer un hat-trick, però clar, tenim ganes de debutar el nou. On el penses encabir o per qui? Home, no és ni per aquí ni per res. Al final ell s'ha de buscar el seu propi espai, ha d'entrenar bé, que estava entrenant bé i després aprofitar les oportunitats. Quan li donguis un minut que treballi i ho faci bé, quan li donguis mitja part que ho faci bé, si ha de sortir d'inici, que et dongui, perquè al final no som una plantilla llarga ara mateix, som plantilla curta i el que hem de fer és que tots sumin. Miro, estem ja passat meitat de mes o una mica més, arribarà alguna incorporació, més o menys Jonathan Rosseño va dir que tenia 2 o 3 jugadors aparaulats, però que no havia caix, no havia diners. Han arribat aquests diners, arribaran els jugadors, no? Com ho veus? Bueno, per ara no estan aquí, si no estan aquí no han arribat. El que sí que es treballarà és fins l'últim dia per intentar que millorar la plantilla. Si tenim la sort de firmar aquests jugadors que ens fan falta, doncs perfecte, i si no haurem de tirar amb el que tenim. Ara mateix som 19 jugadors, si no recordo malament, i amb això hem de tirar. I tenim una bona plantilla, tenim la sort de que sí que és cert que aquesta setmana ens cauen 2 per sanció, més Agi i Eudal que estan lesionats, però al final amb el que tenim tirarem i endavant. Pots repassar la llista de baixes? No, al final Eudal encara no està en procés que està començant a córrer, encara li molesta un pèl, que potser per la setmana que ve estarà. Agi ha començat a fer rondos amb l'equip, avui tornarà a fer rondos, a veure com està, i després les 2 sancions. Tens a Sierra amb 5 targetes, tens a Cristian Gómez amb 5 targetes, i això són en principi les baixes. Veurem com evoluciona tot per després confeccionar la convocatòria i l'equip. A nivell de joc, en què ha canviat el Cerdanyola respecte a la primera volta, a banda dels jugadors que has comentat? No, a nivell de joc jo crec que no canviarà gaire, al final és el mateix. Sí que vam tenir sort només començar el partit que vam marcar, després a la segona part, només sortir a la segona part vam marcar 2 gols i això va fer que el partit fos molt plàcid a partir del 3-0, però no va ser fàcil. Va ser una primera part de tu a tu, sí que ens vam avançar, ells van tenir alguna opció, nosaltres també vam tenir opcions i sí que els vam matar, sobretot només sortir a la mitja part, que amb aquests 2 gols ja s'acaba el partit i vam jugar tranquils nosaltres. Però que serà molt complicat, no és que l'equip sí que han canviat algun jugador, però no és que hi hagi un canvi radical de plantilla, com pot haver-hi amb un Gavà, com pot haver-hi amb altres equips. Al final serà la mateixa idea de joc, serà un equip molt intens, que correran molt, que intentaran tancar línies de passe per sortir a les contres i aprofitar aquestes petites opcions que tinguin d'estratègia.